Hola, benvinguts aquí a Jai Mates. Seguim amb exercicis de derivades. Hem explicat el concepte de derivada, hem explicat com calcular una derivada a partir de la seva definició, però ara, abans de començar a fer derivades, el que volia era explicar-vos que no totes les funcions són derivables. Les condicions perquè una funció sigui derivable són, primer, que sigui contínua. Perquè si una funció no és contínua, si una funció és, per exemple, una que faci així i que aquí hi hagi un salt, per exemple, això és una descontinuïtat, seria una funció a trossos, el que està clar és que en aquest punt, imaginem que en el punt aquest, x igual a 1, per exemple, no hi hagués continuïtat. He hagut d'aixecar el boli per poder seguir escrivint la funció. Per tant, si no hi ha continuïtat, d'entrada ja sabré que no és derivable. Les condicions de continuïtat, no sé si ho recordeu, era que el límit en un punt determinat, quan la funció val x, quan la funció tendeix a un punt. Per exemple, aquí volíem estudiar la continuïtat quan x és igual a 1. Molt bé, el límit quan x tendeix a 1 per l'esquerra de la funció ha de ser igual al límit quan x tendeix a 1 per la dreta de la funció, i a més, ha de resultar que aquests dos límits que han de ser iguals al valor de la funció en el punt. Repasseu continuïtat. Què vol dir això? Això vol dir que els valors que pren la funció en aquest punt, en aquest cas, imaginem que no hi ha valor en aquest punt, el que em diu és que els valors, si miro una miqueta per l'esquerra, el 1 menys, el valor de la funció, em donaria aquest d'aquí, hauria de ser igual el valor de la funció, quan m'hi apropo per la dreta, o més, hauria de ser igual al valor que prendria la funció un pelet a la dreta del punt que considero. Ja veig que no són iguals, i a més, una condició afegida és que, a més, aquests límits, per l'esquerra i per la dreta, aquests dos valors, a més, haurien de coincidir amb el valor que pren la funció en aquest punt. Bé, això és repàs de continuïtat. Molt bé, si una funció no és contínua, no és derivable. Això per començar. Per tant, si a mi em demanen que jo estudiï la derivabilitat d'aquesta funció definida a trossos, el primer que hauré de fer és mirar si és contínua. Si hi ha punts de discontinuïtat, hauré de dir que en aquells punts no hi ha derivada, no és derivable. I això és tot? No, això no és tot. Per què? Perquè poden haver-hi funcions que siguin contínues, però que en algun dels seus punts no siguin derivables. Quan una funció no serà contínua, però no derivable. Solem dir que les funcions que acaben en punxa, per exemple, una funció així, o una funció així, d'acord? Se sol dir que en aquests punts no és derivable. Per què no és derivable? Perquè el pendent de la recta tangent a la funció, recordeu que això és la definició de derivada, un palet, en aquest punt en concret, un palet abans i un palet després, per tant, en aquest punt i en aquest punt, el pendent de la recta tangent és molt i molt diferent. Hi ha un canvi molt brusc de pendent i, per tant, decidim o diem que en aquest punt la funció no és derivable. Hi ha una ruptura en la continuïtat de la pendent de la funció, de la pendent de la tangent. I el mateix passaria amb aquest punt. Són punts en els que la derivada per l'esquerra i per la dreta, si ens aproximem,
recordeu la definició de derivada, que no deixava de ser un límit. Sí? Quan h tendeix a 0. Sí? Si aquest límit el considerem per la dreta i per l'esquerra i per la dreta, també hauria de ser igual. Des d'aquest punt de vista s'assembla una miqueta a la idea de continuïtat. Què passa? Que aquest límit, justament, per la dreta i per l'esquerra no coincideix. Hi ha un canvi brusc. Per tant, aquests dos casos no serien derivables. Com ho puc comprovar amb una funció? Els exercicis solen donar amb funcions definides a trossos. Ja hem explicat com puc comprovar si és contínua o no és contínua. I ara, com puc comprovar si és derivable o no és derivable en un punt? Primer he d'estudiar aquells punts que poden ser conflictius i el que fem, per exemple, en aquest cas, aquestes tres funcions per si soles són contínues en tots els seus punts, d'acord? Un polinomi, una exponencial i una constant. Són contínues en tots els punts, però com que és una funció definida a trams, hi haurà punts on empalmo una funció amb l'altra que allà és on puc tenir problemes. Per tant, el que faré, en aquest cas serà en el punt x igual a 0 i en el punt x igual a 2. Són els dos únics punts que em poden donar problemes, en aquest exemple. Llavors, si vull estudiar què passarà pel que fa a derivabilitat quan x és igual a 0, doncs faré la derivada d'aquesta funció quan x és igual a 0 i també faré la derivada d'aquesta funció perquè és l'altra, és per on arribaria per l'altra banda. Aquí sí que està definida en x igual a 0, aquí no està definida en x igual a 0, però és la funció on hi ha la connexió, on hi ha l'empalme. Per tant, faré la derivada també d'aquesta funció quan x és igual a 0 i m'hauran de coincidir. Si les dues derivades en aquest punt, en x igual a 0, són iguals, podré dir que és derivable. Sempre i quan sigui contínua en aquest punt. Bé, fet aquesta introducció, anem a fer aquest exercici. Ja hem comentat, doncs, que aquestes tres funcions, les tres són contínues per tots els números reals, i, per tant, els punts on puc tenir problemes de continuïtat serà justament en els punts d'empalme entre una funció i l'altra. I està clar que si aquesta està definida valdrà 2 a l'alta x per tots els valors de la x més petits que 0, i aquí valdrà aquest polinomi en els valors entre 0 i 2, he d'estudiar què passa en el punt x igual a 0, i aquí també l'empalme està en el x igual a 2. D'acord? Perquè també és on hi ha un canvi de funció, on acaba el tram i comença una altra funció. Per tant, bé, anem a estudiar primer la continuïtat. Què hem dit? En el punt estudiem primer el x igual a 0, no? Hem dit que el límit de quan x tendeix a 0 per l'esquerra i el límit quan x tendeix a 0 per la dreta i el valor de la funció en 0 han de coincidir. Per tant, els anem a fer, no? Quin és el valor? El valor de la funció és molt fàcil. Per què? Perquè la funció només està definida en aquest tram quan x és igual a 0. Veieu aquí x igual a 0? Per tant, he de veure quin és el valor que pren la funció quan x val 0. Serà fàcil, només cal fer 0 al quadrat més 0 més 1. Per tant, el valor de la funció quan x val 0 és 1. Això està clar. Ara anem a fer els límits per l'esquerra i per la dreta. Quina és la funció que he de considerar en aquest cas? El límit quan m'apropo a la x igual a 0. Quan m'apropo a la x igual a 0 per l'esquerra, està clar que és aquesta d'aquí, pels valors més petits de 0. Per tant, he de fer el límit
de 2 a la ta x. Val? I en aquest cas, quan m'apropo però per la dreta, està clar que quan la x és més gran que 0, per la dreta, m'apropo per la dreta, és aquesta la funció que he de considerar. Sí? Per tant, he de fer el límit en aquest cas de x al quadrat més x més 1. Aquests límits són molt senzills, no es caldrà substituir per 0, no? O per alguna cosa molt proper a 0. En aquest cas, això és igual a 1. Estem d'acord? I en aquest cas, alguna cosa molt proper a 0 per la dreta també serà igual a 1. Sí? Estem d'acord? Molt bé, doncs en aquest cas tots tres coincideixen, per tant ja puc afirmar que sí que serà contínua en el punt x igual a 0. Anem a veure ara si és contínua en el punt x igual a 2. Anem a fer el mateix. El límit d'això, fem aquí baix, punt x igual a 2, el límit quan x tendeix a 2 per l'esquerra i el límit quan x tendeix a 2 per la dreta i el límit, el límit no, i la funció, el valor de la funció quan x val 2, veurem si coincideixen. Quan x val 2, estem en aquest cas d'aquí, Quan x val 2, la funció val 5. Estan d'acord? Molt bé. Quina és la funció que he de considerar per l'esquerra del 2? Per l'esquerra del 2, està clar que és aquesta d'aquí, per valors que estan per l'esquerra del 2. Per tant, x al quadrat més x més 1. I per la dreta del 2, està clar que està aquí, Això val per 2 i tots els valors que hi ha a la dreta del 2. Per tant, la funció que he de considerar és 5. Molt bé. Límit de 5, valgui el que valgui la x, és 5, no canvia. El límit d'aquesta funció, quan m'apropo al 2 per l'esquerra, puc substituir per 2, com que és al quadrat serà positiu, seria 4 més 2 més 1 igual a 7. Per tant, aquí tinc un problema perquè no coincideixen els límits per la dreta i per l'esquerra i, per tant, he de dir que no és contínua en el punt x igual a 2. Sí? Com que sí que és contínua, sí, contínua, no contínua. Com que sí que és contínua quan x és igual a 0, anem a estudiar ara si és derivable quan x és igual a 0. És l'únic punt on puc tenir problemes. En aquest cas ja sé que com que no és contínua no és derivable. Però en aquest cas he de mirar si és o no és derivable. Sí? Bé, anem a mirar ara la derivabilitat de la funció en aquest cas, en el cas de que x valgui 0. Com ho he de fer? Doncs he de calcular la derivada de la funció una miqueta abans de quan x val a 0 i una miqueta després de quan x val a 0. En aquest cas, que fem funcions de trams, el que faré serà calcular la funció en aquest cas, perquè aquí serà quan m'apropo al 0, la funció serà 2 elevat a x, i a la dreta de la x, quan m'apropo per la dreta, la funció que comptaré serà aquesta. Per tant, he de fer la derivada d'aquesta funció i d'aquesta funció, veure quin valor pren quan la x val 0 i haurien de coincidir. Si coincideixen direm que és derivable, si no coincideixen direm que no és derivable. Per tant, anem a fer-ho aquí. Fem una miqueta de lloc. La derivada del primer tram seria, aquí hauria de mirar les taules de derivades, derivada d'una exponencial és 2 elevat a x per
logaritme neperià de 2, sí? I la derivada d'aquest polinomi és 2x més 1. Val? I ara el que hem de fer què és? Veure si el valor de la derivada quan x és igual a 0 coincideix o no coincideix, no? Quins valors em donarà? 2 igual a 0 per logaritme neperià de 2 i en aquest cas 2 per 0 més 1. Això és igual a 1 i això 2 igual a 0 és 1, 1 per logaritme neperià de 2, això és logaritme neperià de 2. Per tant, no són iguals, la derivada per l'esquerra i la derivada per la dreta no són iguals i per tant hem de dir que en aquest cas sí que és contínua, però no derivable. D'acord? Heu entès la idea? O sigui, no totes les funcions són derivables. La condició indispensable perquè sigui derivable és que sigui contínua, per tant, haurem d'estudiar la continuïtat, hem de veure els punts de descontinuïtat d'una funció, sigui a trossos o no sigui a trossos, els punts on una funció és discontínua no és derivable. Però és que, a més, poden haver-hi funcions que siguin contínues que, per diferents motius, però bàsicament perquè acaben amb punxa, o perquè hi ha vèrtex, molt marcats, en què no són derivables. Per què? Perquè el pendent de la recta tangent, quan ens apropem a aquell punt per l'esquerra o per la dreta, no coincideixen. Hi ha un canvi molt brusc, llavors diem que no són derivables. Com ho fem? Derivant la funció que hi ha quan m'apropo en aquest punt que estic estudiant per l'esquerra i per la dreta. Faig aquest estudi de la derivada, quin és el valor que pren la derivada justament en aquell punt, i si no coincideix, he d'afirmar que no són derivables. Sí? Farem un exercici més d'aquest estil, que sol caure bastant als exàmens, i comencem a fer derivades. Vinga, ens veiem aquí a Jaimates.